Nace en Luanda, que es la capital de Angola, y nace a finales de los años 90. Y coincide con que, por cuestiones migratorias, la música electrónica llega a los museques de Luanda. Los museques son los barrios periféricos de la ciudad, que etimológicamente significan en Kumbundu terreno arenoso. Entonces, cuando llega la música electrónica a los museques, se empiezan a organizar un tipo de fiestas que llaman batidas electrónicas. Hay una fusión de beats de techno con samples de semba y kasukuta. Y dentro del kuduro hay cuatro estilos diferentes, ¿vale? El primero de ellos se llama kuduro underground, que es el primero que empieza, es la primera técnica que hay de kuduro. Y se caracteriza porque tiene mucha influencia de los movimientos de estadounidenses, ¿no? Del popping, el locking, el hip hop. Entonces eso se ve mucho, hay mucho movimiento de brazo, y también es característico de este estilo los movimientos que recuerdan a personas amputadas por la guerra que había en Angola. El segundo estilo del kuduro es el kuduro clásico, y con este estilo empieza la primera técnica puramente kuduro, y digo puramente porque se inspira de la propia técnica del kuduro underground, que es propiamente de Angola. Los movimientos del kuduro clásico son más de pies, ¿no? Hay como movimientos más rápidos de pies. La tercera branca del kuduro és el kuduro femenino. Serveix com donar una mica de promoció, no?, a les dones que han estat creadores en aquest estil, que inspirades de la Fofandó, que va ser la primera kudurista que feia kuduro underground, i va ser influenciades per estils com el Dombolo, de la República Democràtica del Congo, i el Coupé de Calais de Costa d'Ivori, que van començar a fer passos, toques, que els hi diuen molt de cadera. Aquesta tipologia de kuduro és la dansa moderna creada i promoguda per Pink Dos Toques, i és un estil molt més ràpid i molt acrobàtic. Des del seu naixement, pràcticament, arriba a la perifèria de Lisboa a través de les diàspores de països lusòfons, no?, d'Àfrica. I és en aquestes perifèries que els joves creen una identitat diaspòrica urbana. A Barcelona pràcticament no hi ha kuduro. Òbviament, a Lisboa molta més gent el balla, però també respon a la lògica blanca, capitalista, i què és consumible? Doncs un producte artístic que sigui més fàcil de passar per l'exotització, la sexualització dels cossos i l'afro house, vulguis o no, és més fàcil passar-lo per aquest filtre. Kudancing Afrobeats som un col·lectiu que el que pretén és trencar amb la idea d'una Àfrica estancada, homogènia i tradicional, que no respon a la realitat, especialment en el món de la dansa, ja que hi ha moltes danses urbanes que fan aquest contradiscurs. El problema que passa amb el kuduro, així com altres danses de l'Àfrica subsahariana, és que acaben englobant-se amb etiquetes com afro, afrofusión, i altres. Aleshores, el perill que té això és que tanquen el ventall de possibilitats, i al final no tractem les danses urbanes com moltes, sinó que les tractem en singular. No és només un moviment corporal, sinó que també és un moviment social, cultural, polític i al final socioeconòmic.